aquesta manera de començar classe tan precipitada i en aquestes condicions atmosfèriques per a les quals el centre no està preparat era una falta de respecte per als nostres alumnes. I ja hem tingut diversos casos des que hem començat el curs fins ara de lipotímies, marejos i gent que s'ha trobat malament. Pensem que això no són condicions per a començar un curs. Estem donant classe en unes condicions lamentables, estem donant classes a més de 35 graus, quan la legislació diu que es deuen de donar, a partir de 27 ja no es pot donar classe. La Educación, la señora María José Catalán, seguramente tenga en su despacho aire acondicionado o la ventilación pertinente. Pero, ¿y nosotros qué? Nosotros, profesorado y alumnado,